Moltes de les persones que m'esteu veient i escoltant sou coneixedores de la meva vinculació a diferents nivells amb Amazon Web Services. Això per fer que tingui un biaix a favor de determinades companyies, etc. Però si jo us parlo d'una manera objectiva, com a consultor, formador i speaker en intel·ligència artificial i també en ciberseguretat, i us he de recomanar les solucions cloud que jo considero adients per a tota mena de desenvolupaments i per a tota mena d'empreses, us diria que més enllà de les meves fílies i fòbies personals i professionals amb les empreses o amb determinades solucions, jo molt sincerament us recomanaria aquest binomi. Per un costat, Amazon Web Services. Evidentment, és el líder mundial i és el que ofereix una gamma de solucions, una gamma de productes que crec que cobreixen les necessitats de tota mena d'empreses. A la vegada, també us recomano molt fermament Azure de Microsoft. Azure és el competidor directe d'Amazon Web Services i també crec que té un molt bon catàleg de solucions. Potser no és el líder mundial com a plataforma cloud, però sí que té alguns productes, especialment amb intel·ligència artificial, que són líders. I sobretot això ho han assolit i ho tenen també gràcies molt amb la seva interrelació amb una empresa com OpenAI. I a la vegada, com a tercer cloud principal, us recomano Google Cloud Platform. Potser el cloud de Google no és el principal, però si anem a parlar d'aplicatius que directament tenen una aplicació empresarial directa a MIA, crec que pot ser i que és un dels clouds també molt rellevants. Sobretot, tingueu clar aquest binomi. Amazon Web Services, Azure i Google Cloud Platform. O com a mínim, la utilització amb l'ordre que vulgueu d'un binomi d'aquests en la vostra estratègia multicloud. Evidentment, podem parlar de moltes altres solucions a petita i gran escala, petits núvols, petits serveis, coses més especialitzades, però si us quedeu amb aquests tres grans pilars, crec que cobrireu totes les vostres necessitats professionals i empresarials en intel·ligència artificial, en ciberseguretat i molt més, de present i de futur.